Com qui passeja pel camp i s'atura a fotografiar una flor bonica, l'artista vilamajorí Albert Roquerols navega entre els seus esbossos fins que troba un camí per continuar la seva creació. Com a mínim, aquest és l'exercici que ha fet en la seva última col·lecció titulada Mirades de passejant, que des del passat divendres s'exposa a la Galeria Artemísia de les Franqueses. És un joc entre formes i línies i crear ritmes entre ells. Esclar, això et permet jugar entre una abstracció o una figuració, i alguns estan al mig del camí. En aquests dibuixos que rescato, hi ha formes que t'agraden i que podries decantar-les cap a una figuració, perquè, per exemple, et sembla veure, mira, això sembla un nas, però si a més li col·loco un ull aquí, ja serà una cara. I altres no, inclús que hi hagi aquesta possibilitat, dius, no, aquesta m'agrada més que no tingui aquesta figuració, i la mantens amb una espècie d'abstracció geomètrica. Aquest joc experimental és el nexe que uneix les tres tècniques que l'artista ha utilitzat en aquesta col·lecció: acrílic sobre tela i paper, paper retallat i esgrafiat. Un mètode que l'ha permès descobrir diferents escales de grisos a través del treball de la textura. Sobre una superfície entintada de negre, però que hi ha blanc a sota, rascant, com si fessis un gravat, va apareixent aquest blanc de sota. I vas dibuixant també, allà sí que és més un blanc i negre més eficaç, perquè el que es veu gris és perquè el negre està molt tallat, però alguna l'has deixat i visualment es converteix en un gris. Però de fet és blanc i negre, diguéssim. I el que passa que és una tècnica que no et permet llavors fer un tiratge, una edició, sinó que és obra única. Algunes de les peces exclusives que formen part d'aquesta col·lecció representen o deixen intuir cares que potser apel·len a les mirades que l'artista menciona en el títol. Tot, però, elaborat sense una idea o concepte al darrere, treballant les formes únicament amb l'objectiu de generar bellesa. L'exposició d'Albert Roquerols es pot visitar fins al 9 de maig i, a més, la galeria proposa una conversa amb l'artista el pròxim 25 d'abril. Les inscripcions són obertes, però les places són limitades per a les persones que no siguin membres del Cercle Artemísia.